oportunidades para comprar productos de alta calidad, porque al final Bon dia a tots, gràcies per vindre. Estem ací per anunciar la segona ruta outlet que anem a celebrar en Alzira. L'any passat farem la primera, que va ser un èxit. Els clients han passat tot l'any demanant-nos una segona ruta outlet i per fi la tenim ací. Entonces, des de l'Associació Empresarial d'Alzira, en col·laboració amb l'Ajuntament d'Alzira, la Conselleria d'Innovació i Indústria, Comerç i Turisme i la Conselleria d'Educació i Caixa Popular, anem a anunciar la segona ruta outlet. Un event per a dinamitzar el comerç local, per ajudar a portar el setembre un poc millor i per a que els comerços d'Alzira se donen a conèixer en tota la comarca i alrededors. La segona ruta outlet se celebrarà el divendres 13 i dissabte 14. En general, els comerços van a fer un horari habitual. Alguna botiga obri algunes hores més, però en principi serà un horari habitual. Entre totes les compres realitzades aquest dia, se faran uns sortejos, dos targetes per a compres després, o sigui, per a gastar-les després en compres d'Alzira, valorades en 500 euros, cortesia de l'Ajuntament d'Alzira, i una targeta valorada en 100 euros, cortesia de Caixa Popular. Per a participar en el sorteig, l'únic que tindreu que fer és comprar en els comerços adherits a la campanya. Són més de 50 comerços. En cada comerç n'hi haurà uns boletos que n'hi haurà que omplir i rellenar per a depositar en les urnes, que després totes elles s'arrepleguen i se fa un sorteig el dia 19 de setembre a les 4:30 en l'Associació Empresarial d'Alzira. Bé, el que volem és un poc premiar els clients, ajudar-vos a portar el setembre un poc millor i dinamitzar el comerç. En principi, des de l'Associació Empresarial d'Alzira, el que volem és donar-nos a conèixer, que la gent passeja, es comença el setembre un poc millor i a veure si aconseguim això entre tots. Bueno, nosaltres des de l'Ajuntament, evidentment, qualsevol iniciativa que suposa visibilitzar el comerç local que de vegades està un poquet oblidat, col·laborem en seguida perquè entenem que l'objectiu de tots és que la gent passeja. A més, és un cap de setmana ple d'activitats, tots anem a tenir alguna excusa per eixir al carrer. El divendres tenim tarda o el dissabte tenim el mitjany de falles. Vull dir, la gent estarà en el carrer este cap de setmana i quina millor oportunitat que pegar una volteta per les botigues i veure que ja setembre és un mes un poc estrany perquè complicat, perquè tenim la volta al col·le, però bé, premiem els clients fidels i aquesta gent que sempre va al comerç local amb aquests descomptes. I també, bé, si hi ha algú que no ho fa habitualment, també és una bona oportunitat, perquè hi haurà moltes ofertes i hi haurà preus molt atractius per això, precisament perquè entren, perquè coneguen a la gent del comerç i fidelitzar d'alguna manera aquests clients. Així que animem a tota la ciutadania, siga d'Alzira o no, a que vagi al comerç local, a que passeja, a que miri les nostres botigues, que tenim de tot. Sempre ho diem, que no ens falta eixir d'Alzira per a comprar, així tenim de tot i ho tenim molt bo. Així que animem a tots a participar. Com diu Marisa, tindrem diversos regals, així que què més podem demanar? Però sí que, evidentment, hi ha tarda o com tots els divendres, de 7 a 10, potser és una bona oportunitat per a enllaçar les dues coses. Primer anar a pegar una volteta i després fins a les 10 el tarda. En general, en tot el món que m'ajunten, em diuen que se'ls ha oblidat les vacances. Això és bona senyal. Això és que porten dues setmanes de cul. Vull dir, este vers, el que diu Gemma, és un mes complicat, però n'hi ha que comprar. És que encara que sigui un mes complicat per a tots, perquè n'hi ha més gastos de lo habitual, la gent té que comprar. Entonces, esta oportunitat és per a comprar productes de molta qualitat, perquè al final totes les botigues es posen els productes de qualitat que solen tindre i de veritat que se fa un esforç per a baixar els preus molt més del que podríem. Realment, si volem que tinga repercussió, hem de fer un esforç. El comerç el fem. Moltes vegades, a pesar de poder perdre un poc beneficis, però el que volem guanyar són clients i llavors per això ho fem. El setembre la gent està... De veritat, demà se nota molt d'ambient en el carrer. Passa a les botigues i n'hi ha gent. Per mi, per exemple, jo personalment, has començat molt bé. Jo crec que en general el setembre està pinta molt bé. Cada botiga fa el que considera. Nosaltres, per exemple, en el nostre cas anem a fer uns preus únics, però n'hi ha botiga que aplica un descompte, n'hi ha botiga que fa una promoció, n'hi ha botiga que fa un regal, que fa un sorteig. De veres que n'hi ha sorpreses i coses molt guais en cada comerç
esteu tots molt atents perquè cada comerç anirà desxifrant i dient poquet a poquet tot el que va fent i pot ser molt xulo. Per als que no puguen vindre, botigues que obriran el divendres a migdia sense tancar, botigues que obriran el dissabte tot el dia, a pesar de que els horaris els tenen soles el dissabte de matí, faran l'esforç d'obrir el dissabte tot el dia per a donar servei a tota la gent que vinga dels pobles, que estiga treballant i que sol es puga vindre dissabte. O sigui, que de veres, us heu dit que és un esforç que ho hem demanat des de l'associació a cada comerç. Per favor, esforceu-se, per favor, feu. I tot el món vol fer i arrimat de l'ombra. O sigui, superbé, de veres. Bueno, estan més en la zona centre. Cada comerç participant té en la porta una moqueta que indica perfectament quin local, a pesar de que cada un posarà a lo millor el seu vinil o el seu cartell, en la porta tindran una alfombra en unes fletxes que fica ruta outlet per a que el client quan passe en seguida des de lluny ja veja quin és el comerç que participa en esta campanya. Bueno, això en principi se va plantejar l'any passat perquè tampoc pensàvem si tot el món era capaç d'omplir tot el comerç d'aule. Com l'any passat va ser tan bé, la veritat és que va ser molt bé, la gent ha fet un esforç, inclús jo estic segura que n'hi ha comerços que a part de lo que tenen, segur que fan algunes compres per a poder donar com producte. Entonces, cada uno farà lo que voldrà. No només un trosset de la botiga. En general, quasi totes les botigues tenen de veres que molt de producte i de molt bona qualitat.